Bé, hem arribat al final d'aquesta llarga sèrie de levites, més de 20 hores, 22 vídeos, i per tant em sembla que cal posar punt final. I la millor manera de posar punt final és agraint, primer i abans que res, a tots els qui us ha interessat i heu seguit aquesta temàtica que hem mirat d'exposar al llarg de tots aquests capítols, fonamentats bàsicament en documents i interpretats, lògicament, per mi mateix, que és el que fa l'historiador. L'historiador cerca en les fonts aquell material d'informació que després interpreta. I això a mi m'ha comportat, lògicament, al darrere hi ha moltes hores d'investigació i de treball, i bé, comporta que de vegades la història que un mateix investiga i que la història tal com un mateix l'entén, de vegades no és la història tal i qual l'ensenyen. I amb això em sembla que ens hi trobem tots. I és el cas també d'aquest tema dels levites, que arribant ja al final d'aquesta sèrie caldria fer com un resum, una síntesi o una recapitulació de tot el que hem vist fins ara. Però per no repetir, perquè a mi no m'agrada gens ni mica repetir les coses, doncs em sembla que podríem parlar amb una terminologia filosòfica aplicada també a la història, que és el tema de la deconstrucció i la reconstrucció de la història. Fins ara, de fet, el que hem fet, resseguint els documents, resseguint les notícies que teníem i posant-les en relació unes amb altres, com si d'un puzzle es tractés, doncs hem, sense ànim de voler-ho fer, i per tant sense cap intencionalitat i menys un objectiu determinat, hem deconstruït la història. És a dir, aquesta deconstrucció suposa, al meu entendre, al nostre entendre, quan a partir com a clau de lectura el tema dels levites, doncs primer de tot una deconstrucció de la historiografia mateixa catalana. És a dir, la llarga història o historiografia d'autors catalans i no catalans que han tractat la història de Catalunya, doncs tenen una greu mancança, i això ja ho hem manifestat i ho hem dit, i em sembla que és justificat. I aquesta greu mancança és el tema dels levites. Des del punt de vista, per tant, de la historiografia, he fet una deconstrucció. He deconstruït la historiografia que s'ha fet fins ara per posar una alerta als historiadors i als investigadors de la nostra història. I és que no es pot fer la història de Catalunya sense fixar-se en la història dels levites. Primer perquè la història dels levites, com a tal, el terme levita apareix en una multitud de documents, dels documents més antics de la nostra història, és a dir, d'aquells documents que se'n diuen carolingis. I allà, molt sovint, o bé com a protagonistes directes o indirectes en molts documents, apareixen els levites. I
ningú s'ha preguntat qui eren aquests levites. O de vegades s'han preguntat, però ho han respost molt senzillament dient que era un terme eclesial i no era ben bé així. Per tant, hem fet una deconstrucció de la historiografia, perquè fins ara es havia fet una historiografia on aquí doncs, cal comptar tots els grans autors, tots els grans historiadors, mestres, fundadors fins i tot d'escoles fins als nostres dies, del que és la història de Catalunya, però es havien descuidat un terme molt important que era el tema dels levites. I per tant insisteixo, aquest tema és bàsic i fonamental. Sense aquest tema no es pot entendre la història de Catalunya. I torno a repetir i insisteixo sobre aquest tema i sobre aquesta afirmació que faig perquè es prengui seriosament. Perquè els historiadors i els catedràtics en història actualment es prenguin seriosament la investigació, l'estudi i la divulgació del que els levites eren i van suposar per la història de Catalunya. De fet, aquests 22 capítols, aquests 22 vídeos, venen d'alguna manera a posar ja la base i a respondre a aquesta petició que jo mateix faig, donada la seva importància. Per tant, ja he fet una deconstrucció de la historiografia mateixa. I a partir d'aquí, usant la clau de lectura i d'interpretació que són els levites, hem de construir també la història tal com s'ensenya avui en dia. Al nostre entendre, per tant, tot i l'interès posat, i molt correcte, perquè la història, sobretot en els períodes més antics, que van del segle VIII, IX, X, fins i tot XI i XII, doncs en aquests segles la història és molt complexa i molt complicada. Pràcticament apareixen els mateixos noms en tots els documents, perquè tampoc eren tants els noms que ens apareixen documentats, però amb unes condicions i amb unes relacions que es fan difícil d'entendre i sobretot de crear una autèntica, diríem, genealogia. Una base, que la base i la genealogia és la base per fer després una bona història. I per tant és complex determinar, com ja hem dit, qui és parent de qui, en quin grau de parentiu, és a dir, fer una genealogia correcta de la història. Llavors, fruit d'aquesta necessitat, s'ha de reconèixer, i ho reconeixem, i s'ha d'agrair, i ho agraïm, l'interès que s'ha posat doncs, per aclarir la genealogia en aquestes èpoques més antigues. I s'ha optat doncs, per encasillar, podríem dir, les persones i els personatges en els llinatges, els grans llinatges que apareixien en aquella època. I així es parla, per exemple, dels guillèmides, i es parla dels balònides, i es parla dels unròquides, i es parla doncs, d'altres línies hereditàries, principalment aquestes tres. Bé, al nostre entendre, també hem fet una deconstrucció d'això perquè entenem que tant en el segle VIII com en el segle IX el principal llinatge que hi havia a Catalunya, a les terres catalanes, que incloïa també tota la Septimània, per tant en aquells moments anomenada la Septimània i la Gòtia, els principals llinatges que hi havia era només un llinatge, i aquell llinatge eren els guillèmides. I aleshores l'interrogant que apareix és dir, bé, i els balònides, perquè el casal de Barcelona es fonamenta sobre la descendència de Belo, que sempre ha estat discutit si l'avi de Guiferó el Pilós, doncs, que es considerava el pare de la pàtria, doncs sí, a Guiferó el Pilós, el seu avi era Baló, de Carcassona. Sempre s'ha discutit si realment aquest, el Baló, era el pare o qui era
de Sonifred, que era, això sí que ho sabíem, el pare de Guifré el Pilós. Bé, hem fet una deconstrucció sobre això perquè precisament entenem nosaltres també que els Balònides no eren res més que uns guillèmides. I, per tant, que l'únic llinatge que hi havia en aquestes terres, en aquella època, a la Septimània i a la Gòtida, eren els guillèmides. I que els guillèmides tenien el govern, diríem, de tot aquest territori. I per tant que els balònides no eren res més que una branca també derivada dels guillèmides. Fins i tot els unròquides, que els unròquides doncs, tenen una influència especial amb el tema dels levites, doncs els unròquides també estaven emparentats amb els guillèmides. I també tenien doncs, una relació amb els guillèmides. Això hem deconstruït, per tant, aquestes teories que es basen sobre aquest tema. I, consegüentment, quan es parla de la revolta d'Isó i de Guillemó, en què es presenta un escenari històric en què hi havia unes revoltes independentistes per part de la gent pròpia del país, que eren els gots, contra els francs que venien del nord, doncs hem de dir, no, això no és així. No es tractava d'unes lluites entre gots i francs, o entre gent del país amb gent que venia a conquerir, que eren els francs. No es tractava d'això, sinó que es tractava d'una lluita fratricida, és a dir, originada pel poder i sobretot la partició del poder que hi havia a la mort principalment de tres grans personatges, com varen ser Guillem de Tolosa, Carlemany, Pipí Carlemany, el fill de Carlemany, i el mateix Carlemany. Davant d'això, qui va assumir el poder, el rei, va ser Lluís el Piadós, i es va trobar amb aquest panorama que en qüestió de 4 anys varen morir aquells tres grans personatges, i això va derivar en unes lluites internes dins dels mateixos guillèmides que governaven aquest territori, els successors directes de Guillem de Tolosa i d'altres familiars que també eren guillèmides, que també pertanyien a la família de Guillem de Tolosa. I en això hi veiem aquí, certament, com una facció es feia servir dels seus homes, que aquests homes eren locals, eren gots, molts d'ells, del territori, del propi territori, en contra una altra facció que eren pròpiament els que en diuen els balònides, i que són els més fidels a Lluís el Piadós, però que són guillèmides, i aquests guillèmides estaven ajudats precisament pels levites, que entre ells també hi havia gots, però que eren francs, almenys en la seva direcció. Com també en la direcció, l'altra part contrària, també els qui els dirigien també eren francs. No es tractava, per tant, d'unes revoltes o rebel·lions entre ètnies, sinó més aviat, simplement, dins del mateix món franc, tots ells hereus de l'imperi carolingi, doncs es tractava d'unes revoltes simplement familiars, en les que uns eren partidaris del rei i altres no ho eren,
i on uns, doncs, van tenir la gràcia del rei i altres la van perdre. Per tant, hem deconstruït la història, tal com s'ensenya avui en dia, precisament també en aquesta qüestió. Sense pretendre-ho, sense voler-ho, simplement que des de la clau de lectura dels levites se'ns dona una altra interpretació historiogràfica de la història més antiga de Catalunya. I ara, després, doncs, de construir la història, que entre aquesta deconstrucció també hem assenyalat i dit que, en contra del que s'ha dit, posant a Guifré el Pilós com a pare de la pàtria, que pròpiament el pare de la pàtria hauria de ser el seu pare, que per altra part el seu pare, Sunifred, doncs el tenim també semblantment així indicat com a pare de la pàtria en documents molt antics, sobretot amb tota la tradició que va del segle IX fins al segle XII. Sunifred Almonadir. Almonadir, que és l'expressió que li varen donar els seus enemics, és a dir, els del califat de Còrdova. Aquest Sunifred, doncs, es presentava als ulls d'ell com el magnífic, l'extraordinari. I va ser, certament, un gran personatge que a la vegada va ser també levita i que va ser protector dels levites. I per tant que pròpiament el títol de pare de la pàtria, tal com apareix ja també en una tradició del segle IX, X i XI i XII, hauria de correspondre no a Guifré el Pilós, perquè Guifré el Pilós no apareix en aquestes èpoques com a pare de la pàtria, sinó el seu pare, Sunifred l'extraordinari, o Sunifred el magnífic, com li dic jo. Per tant, també amb això hem deconstruït la història. I ara, doncs, es tracta una mica de reconstruir-la a partir precisament de tota aquesta lectura que hem fet al llarg d'aquests 22 vídeos, més de 20 hores, parlant, justificant, fonamentant aquest tema. Des d'un punt de vista documental, perquè són principalment les nostres fonts, més que referir-nos a les fonts d'autors. I sobre això, en la reconstrucció de la història, doncs clar, hem de partir d'un any determinat i amb això consensuem un any, que és l'any 759, any 759, consuacem, doncs, per tant, aquest any com inici, encara que prèviament també hi ha història, i la història és un munt d'històries d'intents de reconquerir la Septimània per part de Pipí el Breu, el pare de Carlemagna, i doncs acceptem com a bona la data de l'any 759, que va ser l'any en què es va conquerir les ciutats de Carcassona, Narbona i Elna. I en aquestes tres ciutats, doncs pròpiament, és l'inici també del que és la història de Catalunya. La història de Catalunya. L'any 759. I reconstruint això, assenyalàvem en el darrer vídeo que hi ha uns 19 anys a partir d'aquesta data que no tenim documentació i, per tant, que es presta a l'especulació. Ara bé, com sempre passa, tenim indicis prou sòlids per suposar i interpretar aquests anys en què no tenim documentació es poden omplir doncs amb una interpretació que més o menys aniria en la línia que també s'ha indicat. I és que en aquests períodes
que va de l'any 759 fins a l'any 770, 780, fins i tot fins a la conquesta de Girona, fins i tot si voleu, doncs en aquest període apareix com el gran personatge, apareix Guillem de Tolosa, comte de Tolosa i a la vegada, doncs, el marquès de Gòtia i duc de Septimània. Per tant, el senyor d'aquestes terres. I precisament és en aquest període on la ciutat de Carcassona forma part de Tolosa, que tradicionalment havia format part de Narbona. Per tant, fa pensar que a la ciutat de Carcassona, de la que ens falta molta documentació, i el primer que apareix així, un dels més antics, és Belo, per tant, el sogre de Sonifred, el pare de, segons la nostra teoria, la nostra interpretació i la nostra versió, que això ja sabeu que és discutit, però bueno, encara que fos el pare és igual. És a dir, que el Balònida, aquell que dona nom al llinatge dels Balònides, apareix precisament en aquesta època en què està molt mancada de documentació des de l'any 759 fins al 770. Tenim aquests 19-20 anys, tenim aquesta època, aquests anys que ens falta documentació. I quan apareix aquesta documentació, apareix el Belo, que se suposa que és comte de Carcassona, el seu fill sí que ho era segur, que era Oliva. Bé, llavors, en aquesta època, el gran personatge és Guillem de Tolosa, i sobre ell ja n'hem parlat, i sabem moltes coses, i també hi ha molts estudis que el situen molt proper a l'emperador Carlemagne, no només des del punt de vista familiar, que ho era, sinó també el fet de que, precisament, la seva filla, la filla de Guillem de Tolosa, es va casar amb el fill de l'emperador Carlemagne. I aquest fill de l'emperador Carlemagne, Pipí Carloman, era el rei d'Itàlia, el rei de Lombardia. Era lombard, d'on provenien els Unròquides, tan influents i importants a la dinastia dels levites. I també en la ideologia i en la imatgineria i l'arquitectura d'on provenia tot el romànic català, perquè provenia precisament d'aquesta zona de la Lombardia ja cap a la part dels Balcans, i d'on venien els Unròquides, i del Friül, i de tota aquella zona, doncs, de frontera, de marca, com ho era la marca de Gòtia. Bé, dèiem, per tant, que al fer aquest casament, la previsió és que la descendència de la filla de Guillem de Tolosa, altrament anomenat Guillem el Sant, doncs, i del fill de l'emperador, eren els successors de Carlemagne. Però no va ser així, precisament, perquè aquest fill, el fill hereu, va morir i en el seu lloc el va succeir Lluís el Piadós. Però les previsions ens indiquen, els indicis ens indiquen que Guillem el Sant, Guillem I de Tolosa, va ser un personatge molt important, a més de ser duc, també doncs, d'Aquitània, també de Septimània, també doncs, que tenia una relació especial amb la ciutat de Carcassona, que d'alguna manera també era marquès de Gòtia i per tant també va contribuir a la conquesta de Girona, ben segur, i també del territori del que serà el Rosselló, del que serà, per tant, el comtat d'Empúries, en definitiva, tot aquest comtat. I bé,
Per tant, era un personatge importantíssim. Però encara més important era el seu pare. Com passa amb Guifreu Pilós, que encara més important era el seu pare, que era Sunifred. I el pare de Guillem de Tolosa era precisament el comte d'Autun, Teodoric I. I d'això també n'hem parlat. Que era jueu. I això és molt important. I no només era jueu, sinó que era el rei dels jueus. La sang reial. Que em direu, això sona a pel·lícula, sona a novel·la. Bé, però aquesta novel·la, cal dir, ja existia en l'època medieval. Per tant, hi ha una tradició molt antiga, medieval, de 300-400 anys després, i especialment doncs, després també en les croades i tot això, que se'ns parla d'aquesta tradició, que darrere hi havia una història. I la història que reinterpretem, que interpretem, que mirem d'esbrinar darrere de llegendes i de darrere de tot això, ens indica, com també ho fan altres historiadors en l'actualitat, que molt probablement Carlemagna va portar el rei dels jueus, que hi havia en aquells moments, per tant el que representava el poble d'Israel, el va portar a la Septimània. Molt probablement estava a Mesopotàmia, per raons del que fossin a Mesopotàmia, es va traslladar a la cort reial del rei Franc, de Carlemagna. Potser ja de Pipí el Breu, del seu pare. I dintre d'aquesta cort, de Pipí el Breu, molt probablement, fins i tot potser del pare de Pipí el Breu de Martell, doncs ell es va casar amb una descendent molt principal precisament de Martell, del primer emperador carolingi. I per tant, parenta també de Pipí el Breu, una tia, molt probablement. Bé, què passa aquí? Bé, hi ha indicis, per tant, que ens fan entendre que molt probablement Carlemagna havia destinat tota la Septimània, l'havia destinat precisament a el qui serà després el comte d'Autun, és a dir, el pare de Guillem I de Tolosa, el va destinar al pare precisament perquè fos el regne de David, el regne d'Israel, dins de l'imperi carolingi. És a dir, Jerusalem a la diàspora, Israel a la diàspora, el que avui en dia és l'estat d'Israel, en definitiva, en aquella època estava previst que fos la Septimània. I per tant aquests anys que ens falten, aquests 18-19 anys que ens falten de documents, ens fan entendre i interpretar que la conquesta de la Septimània per part de Pipí el Breu va ser possible gràcies precisament a la intervenció dels jueus, que ja vivien en aquestes principals ciutats, a Carcassona, a Elna i sobretot a Narbona, d'on el principal representant, qui comandava tots ells, on hi havia comunitats jueves molt importants, era precisament el comte d'Autun, Teodoric I, el pare de Guillem I. Per això, el seu successor natural, el seu fill, va ser també qui va comandar tot aquest territori, doncs, en època del que va ser la conquesta o reconquesta per part dels francs. I això ens posa també en aquesta reconstrucció de la història que fem una sèrie d'interrogants sobre el paper fonamental dels jueus en la cuina catalana, en els inicis de la història de Catalunya. Perquè molt probablement varen ser ells els qui varen obrir les portes de Carcassona, de Narbona i d'Elna a les tropes franques, i aquestes poguessin entrar, conquerir les ciutats
i després, a partir d'aquí, ja conqueria el territori, amb l'ajuda també, lògicament, dels gots. Ara, bé, se'ns presenta un problema molt greu, que és dir, bé, si això era així, per què no va acabar sent realment un regne jueu? Tota la Septimània i la Gòtia. I va esdevenir un regne cristià. Bé, jo crec que els levites en això tenen també la clau d'interpretació. Perquè quan veiem en el darrer vídeo, el de les imatges, el món levític, de fet, el mateix terme levític o levita ja prové precisament del món jueu, del món veterotestamentari, de les tribus de Leví, dels sacerdots que oficiaven, és a dir, el llinatge de sacerdots que oficiaven en el temple de Jerusalem, els levites. I aquesta terminologia s'adopta, per tant, jo crec, gairebé sense cap mena de dubte, que la terminologia i també els continguts dels levites, que varen ser fonamentals en la història de Catalunya, provenien precisament d'aquesta època més antiga on es havia concebut la Septimània i probablement la Gòtia també com un territori jueu, comandats pel que després serà el fill el que representava el poble jueu a la diàspora, que era el comte d'Autun, Teodoric I, Guillem I, que també era jueu, que no sé si era el primogènit, i que si hagués estat el primogènit era la sang reial també en ell, el successor de David, del rei David, del poble jueu. I si no era el primogènit, doncs aquest seria un altre. Però que ell era jueu, sí, i tanmateix esdevé sant, cristià, catòlic, modèlic, un model. Bé, i va fundador de molts monestirs. Per cert, alguns d'ells levites. Per tant, aquí va passar alguna cosa. I què va passar? Per què els jueus no van prosperar? O perquè la idea que hi havia al voltant, també una idea franca al respecte d'aquest tema, no va prosperar en aquesta línia més jueva. Es va reconvertir en cristiana i es va reconvertir en, diríem, els comtats que després seran Catalunya. I aquí no sabem què és el que va passar ni per què, però certament veiem una gran influència també de personatges de l'època que eren cristians i que probablement varen acabar capitanejant tota aquesta idea. Llavors, què passava? Per què això va ser fàcil de fer? Entenc que en aquells moments, i per això deia almenys fins l'any 1280, 82, 85, la realitat dels jueus, com la realitat dels cristians, era molt diferent del com va ser a partir d'aquella època. Per mi, en aquella època, els jueus gaudien de tota llibertat, de la mateixa llibertat, exactament que els cristians, i de la mateixa consideració, que es barrejaven entre ells, que lògicament existien les seves comunitats, la comunitat jueva, la comunitat cristiana, etc. Tot això, i els rituals, i els seus líders i institucions que tenien al respecte, cadascun, això està clar, imagino que així era, no? Però gaudien d'una llibertat que no es va donar a partir de finals del segle XIII, que després tot va canviar per ells i també va canviar per nosaltres. Es varen imposar altres idees, però en aquells moments era possible. I així ens trobem com un jueu com era Guillem, comte de Tolosa, va ser i va esdevenir Guillem el Sant, en representació de l'Església de Roma,
i de l'Església cristiana. I molt probablement ajudat també per un gran abat de l'època, un cortesà també de Carla Magna, fill també de comtes d'aquestes terres, doncs de la part ja del més del nord de la Septimània, doncs com era l'abat d'Aniana, Benet d'Aniana, que molt probablement ell era got, es deia Vititza abans de dir-se Benet d'Aniana, nom de religió. Per mi tinc entès que aquesta influència va originar el que seria la concepció dels levites. Ja en els inicis mateixos de la conquesta de la Septimània per part de Guifreu Pilos, per part de Pipí el Breu, i molt relacionat amb el món jueu. I amb la idea, amb la concepció que hi havia d'establir el regne de David en aquelles terres. Però clar, dintre de les ciutats de Carcassona, sobretot també de Narbona i d'Elna, doncs no només hi havia comunitats jueves, hi havia comunitats godes. I aquestes comunitats godes eren hispans. La Hispània arribava fins la Septimània. La Septimània pertanyia al califat de Còrdova, i allò era Hispània als ulls dels francs. I allà hi havia aquells gots, molts d'ells que havien fugit precisament de la capital de la goda hispànica, de Toledo. Havien fugit cap al nord, molts d'ells hi estaven allà. I amb ells hi portaven les seves lleis i les seves tradicions, la llei goda, i també els seus costums. I aquests gots eren precisament els jutges, els líders d'aquestes comunitats que es van desplaçar doncs, a partir de principis del segle VIII, que es van desplaçar cap al nord, cap a Barcelona i després cap a la Septimània. Allà van trobar el seu refugi, el seu reducte, i la seva supervivència, a part d'aquells que es varen anar cap al Pirineu, cap a la Cerdanya, cap al Conflent o Vallespir, cap a també l'Urgell. Allà varen trobar el seu refugi, allà hi havia els cabdills d'aquest poble en got, que en ells, en els jutges, i per tant en les seves lleis, hi havia la tradició goda. Una tradició goda molt important que els francs van voler respectar. I darrere d'ells hi havia totes les tradicions cristianes de l'època dels romans i també doncs, tot el tema també principalment de les relíquies, que pels francs varen ser molt importants per recuperar i cristianitzar el territori i fer doncs, el seu regne, el seu imperi, que era un imperi sacre i romà. Bé, així teníem, sí, a la frontera mateixa, potser Carla Magna o Pipí el Breu havia pensat, o el seu pare Martell, havien pensat allà establir la comunitat jueva. I en terra ja d'infidels, allà hi havia les comunitats musulmanes. I més al nord, doncs, les comunitats cristianes. Dintre mateix de l'imperi cristià, una comunitat jueva, protegida per ells, per l'imperi romà. Però les coses, en el transcurs de la història, haurien prendre una altra direcció fins al punt que allò que es havia pensat així doncs va acabar sent d'una altra manera i va ser acabat cristianitzant-lo tot, però on els levites hi tenien un paper important. I aquests levites, qui eren? Doncs eren aquests jutges que conservaven el llegat i el tresor, també material, però també espiritual, del que havia estat l'antiga Hispània goda.
I aquests gots doncs, eren militars, alguns d'ells, però bàsicament eren jutges, eren cabdills de la comunitat goda, i els jueus doncs, també eren jueus, cabdills de les seves comunitats, i tots ells varen ser capitanejats per Guillem I de Tolosa, de manera que quan apareixen ja els documents, a finals ja del segle VIII, veiem, i d'això ja n'hem parlat, que el poder establert en aquest territori de la Septimània i de la Marca de la Gòtia, el poder estava basat, no era únic, no eren uns, sinó que eren dos els que manaven en aquest territori. I en aquest territori manaven els missi domini, és a dir, els enviats per l'emperador, i juntament amb els enviats per l'emperador, que molts d'ells acabaran sent comtes, de Narbona, de Bessiers, etc., hi havien, o també que eren bisbes i arquebisbes, i juntament amb ells hi havien els levites, que eren els jutges gots, i potser també jueus entre ells. És a dir, els que manaven en aquestes comunitats de la Septimània. I era un doble poder. I aquest doble poder es va mantenir sempre al llarg de la història de Catalunya, dels orígens de Catalunya, al llarg del segle VIII, IX, X i XI. I aquí les coses ja van canviar amb les reformes que hi van haver a Roma i que es van portar des de Roma cap al nostre territori i on el tema levita va canviar. Però els comtes catalans provenien precisament d'aquest poder, juntament amb els levites. I aquí veiem que les famílies estaven entrelligades entre elles. I el poder màxim no eren els comtes. També ho hem vist en altres documents, que el poder principal que hi havia en el territori en aquella època, a part del rei, després del rei, els que més manaven en aquell territori eren els arquebisbes. No eren els comtes, ni tan sols els missi, a no ser que fossin arquebisbes o bisbes. Els que manaven més eren els bisbes i després els arquebisbes i després els bisbes. I molt més enllà manaven els comtes. Un imperi cristià, l'imperi carolingi, i el poder se'ls donava amb ells. I entre aquests arquebisbes que més manaven en el territori n'apareix un de molt important, que segurament va acabar sent també arquebisbe de Bessiers, que aquest era Joan, un personatge altament venerat pel món levític, com veiem que apareix en documentacions de l'època i posteriors. Aquest arquebisbe, aquest gran personatge, aquest gran mandatari, protector dels levites, i que ell mateix potser també era levita, va ser qui va comandar el general d'un altre levita molt important, que va ser Sunifred. Sunifred, el magnífic, l'extraordinari, el pare de Guifré el Pilós. I, per tant, l'avantpassat i fundador del casal comtal de Barcelona. Íntimament relacionat amb el tema dels levites. Sense els levites ell no era res, ell ja era un levita. I els levites, per tant, tenien aquesta funció, diríem, de conservar el llegat got, sense ser gots, perquè ni Joan, ni Sunifred, ni tants altres eren gots, no eren gots, sinó que eren francs. I això també és un tema discutible, però d'això també n'hem parlat. Però les direccions estaven en mans dels francs
I això es remarca molt més a partir de l'època de començaments del segle IX, del temps de Lluís el Piadós, quan Lluís el Piadós es fa càrrec de tot aquest territori i hi ha la mort de Guillem I i també a la mort del seu germà, el que havia de ser el successor de Carlemagna i no ho va arribar a ser, el gendre de Guillem I, que era el rei d'Itàlia, que era Pipi Carloman, i també a la mort del mateix Carlomagna, per tant, de l'emperador, i que el va succeir Lluís el Piadós. A partir d'aquests moments, i davant d'aquell panorama que tenia de lluites familiars entre els mateixos guillèmides, doncs ell es va recolzar amb els unròquides, i aquests unròquides, provinents també de la marca del Friulí, que llavors el varen portar a la marca de la Gòtia, aquí aquests varen deixar molta empremta i també, sobretot, amb l'herència del que seran els Bonfill, després que apareixen en èpoques posteriors. I aquests unròquides, doncs, molts d'ells eren levites i varen militaritzar el món levític. Els hi van donar una gran envergadura, fundant monestirs que eren autèntiques fortaleses i on hi havia autèntiques comunitats, diríem ara de canonges, però en aquella època en deien monjos, casats, amb fills, amb prole i descendència, sacerdots, alguns d'ells, que tenien fills també sacerdots i que aspiraven a les principals places de poder de l'època feudal, com eren els bisbats, ser bisbe, ser arquebisbe, o fins i tot els comtats. I així ens trobem que aquestes forces que hi havia en aquella època, doncs trobem molts comtes que abans de ser comtes havien estat levites, i ja no diguem bisbes, fins i tot arquebisbes que havien estat levites, i alguns d'ells al llarg del segle IX i també del segle X s'ho fan valdre quan són ordenats bisbes o escollits bisbes o fins i tot comtes, doncs llavors s'autonomenen ells mateixos levites, alguns d'ells ho fan constar en algun document. I així tenim que eren levites, bisbes i comtes. Alguns fins i tot havien estat levites, abats, bisbes i comtes. Perquè els abats, després dels bisbes, els més importants, els que més manaven eren els abats. Però hi havia abats, depèn de quin monestir, manaven tant o més que els bisbes. Per exemple, l'abat de la Grassa. I el monestir de la Grassa és el monestir per excel·lència de tots els monestirs, l'origen, la fundació de tota l'ordre o de tot l'estament dels levites. En el monestir de la Grassa, que va ser precisament dintre del territori, al costat, el veïnatge del territori que Carlemagna va concedir a Sunifred, el pare de Guifer el Pilós, i també als fills i a la descendència de l'arquebisbe Joan, dintre del Narbonès i del Carcassonès, allà en el Recés. Allà és on es va establir aquest monestir, també molt a prop un altre monestir, i amb això hem parlat dels monestirs com a monestirs levítics, per diferenciar-ho d'aquells que no són, que tot i tenir la regla de Sant Benet, doncs no tots els monestirs eren iguals i d'això ja n'hem parlat. Bé, llavors veiem que aquest tema dels levites era molt important i que és cert que ha anat variant al llarg dels anys i el que va començar sent potser una concepció, una idea merament jueva, potser per realment establir el regne de David a la Septimània en la persona del pare de Guillem de Tolosa i després en el seu propi fill Guillem de Tolosa, i que no va ser així, sinó que va acabant esdevenint una altra realitat, una realitat cristiana dintre d'un món cristià, dintre d'un imperi cristià,
però malgrat tot els levites varen continuar, ara ja sota les figures, diríem, dels jutges, que eren, doncs, també i tenien el seu poder i la seva influència, potser més fins i tot que la dels jueus en el territori, i potser per això la balança es va potser decantar cap a ells, doncs aquests jutges, principalment de Narbona, de Carcassona i d'Elna, doncs aquests jutges que tenien la llei dels visigots i que conservaven les tradicions godes de la Hispània que anaven reconquerint en la seva marca. Llavors els levites, en un primer moment, potser eren jueus i eren gots i capitanejats per francs, però això a partir de la mort de Guillem I o de Tolosa i també a la mort de Carlemagna i a la mort del rei d'Itàlia, tot això va canviar en època ja del seu successor, el rei Lluís el Piadós. I en aquest canvi, la gran figura que apareix és precisament el mateix que era ja comte d'Urgell i comte de Barcelona i comte de Cerdanya i comte, doncs, de molts territoris catalans, que va ser Sunifred el Magnífic. I juntament amb ell, per tant els Balònides, i juntament amb ell, doncs el seu successor, qui el va succeir, va ser el que probablement era el seu germà o un familiar seu, que va ser el comte, que hem dit també que era bisbe, i que abans de ser bisbe era levita, i això ho hem vist, que era el levita, bisbe i comte Salomó. I veiem, doncs, que la paraula Salomó, que és una paraula jueva 100%, doncs s'enmarca en aquesta línia. Encara que ell ja no fos jueu, i encara que era cristià i que va ser cristià i també fundador de grans monestirs i protector dels levites, i que va deixar un gran nom i molt venerat dintre del món levític. Precisament tan venerat que un exponent d'aquesta veneració que li tenien molt probablement era la història mateixa del rei Salomó, que apareix en aquest darrer vídeo que us hem ofert, que ara es conserva a la Biblioteca Nacional de París, però que va ser una expoliació del monestir de Sant Pere de Rodes, un altre monestir levític, del qual pertanyia aquest còdex il·luminat, dels pocs que existeixen il·luminats, d'un gran valor artístic i sobretot també d'un gran valor ideològic, que li diuen la Bíblia de Rodes, però que no és cap Bíblia, perquè la Bíblia és molt més que tot allò, tot i que té 2 volums i moltes pàgines, tot el que vulgueu, però la Bíblia allà falta molt. Però el que no falta és tot el tema que fa referència als levites. El llibre dels jutges, com els jutges mateixos, que eren els gots, la història de David, també altament venerat pels levites, no podia faltar la història del rei David i del seu pare Saül, l'Antic Testament, la història de Salomó, el seu fill, altament també venerat pels levites. Veiem, doncs, per tant, com el món levític està ideològicament emparentat i relacionat amb el món jueu, que en uns orígens, doncs, potser tenia una significació i que aquesta significació va derivar en una altra molt aviat, a la línia que després coneixem, però que a partir de Lluís el Piadós va prendre també un altre vol. I el vol que va prendre a partir de Lluís el Piadós és que bàsicament l'ordre o estament dels levites, aquells jutges gots, varen continuar sent jutges igual, però amb una etiqueta ja que podríem dir franca, eren francs. Gairebé tots eren francs. Potser quedaven encara alguns reductes que no eren francs, però en l'ordre o en l'estament, però bàsicament eren francs, capitanejats per francs i altament militaritzats, sobretot pels unròquides i partidaris del rei, en aquest cas de Lluís el Piadós i després del seu fill Carles el Calb,
com ho serà també Guifré el Pilós, el fill de Sunifred, i per tant tota la descendència de Guifré el Pilós, que seran els Balònides i que seran els fundadors del Casal de Barcelona. Per tant, fidels vassalls del rei carolingi. Un vassallatge que acabarà quan acabarà i s'estroncarà la genealogia carolíngia, amb l'entrada dels Capets. I paral·lelament, doncs, aquests comtes i vassalls que havien estat dels carolingis i també els levites es declararan independents. En el segle, ja això, en el segle X. I on, posteriorment, els mateixos levites aniran perdent el seu poder. Dèiem, doncs, per tant, que els levites, en el segle IX, varen tenir un paper bàsic i fonamental, un paper militar, per exemple, en la conquesta i el manteniment del que era la ciutat de Girona i del seu territori. Sobretot, doncs, el territori que unia Girona amb el Conflent, o la Cerdanya. I això passa per l'esquerda i que allà també hem vist, doncs, les darreres troballes arqueològiques que apunten molt bé en tota aquesta època, que també és l'època d'allò que mencionàvem, les guerres de Guillermó i d'Ausó, bé, però amb una clau que s'interpreta d'una altra manera segons la nostra aportació, segons la visió que tenim. Aquests levites, que eren bisbes alguns i que varen ser fundadors sense cap excepció de tots i cadascun dels vescomtats de Catalunya. És a dir, existien els comtats amb els comtes, que això va quedar reduït bàsicament a un llinatge, que eren dels Guillèmides, però d'allò que en diríem Balònides, certament, però dintre d'aquests comtats, els vescomtats estaven fundats familiars de levites. El més antic, el vescomtat de Conflent, fundat directament des del vescomtat de Narbona per un gran personatge que era Esteve, també. I d'aquí el castell d'Esteve del Conflent. I els personatges vinculats en aquest vescomtat de Conflent, que després varen ser on sobresortia el Sala, que ja hem dit també que provenia, doncs, del Mangueil, del nord, per tant, molt a prop de Sant Guillem del Desert, allà on va morir Guillem de Tolosa, el monestir que va fundar ell mateix. Bé, doncs, aquests monestirs que es varen fundar pels levites, entre ells Cuixà, o el Vallespir també, que en fortaleses militars estaven molt relacionades també i emparentades amb la família vescomtal del Conflent i després, doncs, Sant Pere de Rodes, també, amb les famílies vescomtals que donaven a Narbona, que donaven, en fi, vull dir, els levites tanmateix tenien, a partir d'aquesta època ja del segle IX, tenien també un objectiu clarament religiós, vinculat a les relíquies, portar-les i fundar nous monestirs, etc. Això d'acord, però també potser recuperar una mica el que havia estat l'antiga província romana de la Tarraconense, amb capital a Tarragona, però clar, era impensable en aquells moments, malgrat els intents. El califat de Còrdova era el califat de Còrdova. Ningú podria pretendre conquerir, però no estaven per això, crec jo. Estaven embolicats més aviat en problemes que tenien familiars entre ells i llavors amb el califat de Còrdova es mantenien unes relacions. Es donava per fet que allò ja era terra d'infidels, era terra musulmana i sarraïna i no anaven, tot i que eren guerrers, els levites, a més de ser jutges i de ser sacerdots, i que tenien fills també sacerdots, i que tenien tots els dominis principals que hi havia a la Marca,
dominaven la marca, i d'aquí els llinatges que es van establir també en els vescomtats i després a la marca, i eren de famílies de levites. Per tant, bàsicament, el poder fàctic de Catalunya en aquells moments que estava naixent estava en mans dels levites. Però la seva idea no era tant conquerir l'enemic o el sarraí, sinó més aviat tenir relacions amb ells, que també en treien partit. I bé, la conquesta es va anar realitzant sobretot per la part del Pirineu, per la part del comtat d'Urgell. I en això cal veure el comtat del Pallars, perquè allà en els Pallars, precisament gràcies al rei Lluís el Piadós i després també el seu successor Carles el Calb, doncs allà ells tenien previst de fundar un propi comtat amb un propi bisbat que representés precisament a tots els altres bisbats de Catalunya, del que havia estat l'antiga Tarraconense, en els Pallars, cosa que no va poder ser, i d'alguna manera aquest paper ho va continuar tenint Girona, que Girona era un bisbat, on la majoria de bisbes, un feu, diríem, dels levites, on la majoria de bisbes eren levites i d'origen levites, però que també havien estat posats altres que no eren levites, més d'influència romana, etc. No era un territori ja conquerit pròpiament levític, i en canvi el Pallars semblava que ho seria, que tampoc ho va ser. I l'altra opció va ser Vic, passant per una altra prova que va ser la mateixa Santa Cecília de Montserrat. Bé, els levites, per tant, no només van dominar el territori, varen fundar els vescomtats, eren els senyors també de les marques, de les fronteres, de llinatges, del que després en l'època medieval seran els llinatges catalans, els principals llinatges catalans, de la conquesta que després es produirà posteriorment, sinó que els levites també tenien en si aquesta referència a la llei goda, als costums de la Hispània goda, també ho conservaven en ells, i al mateix temps eren francs, i eren purament francs. Gent, per tant, vinculats a l'imperi carolingi, a les famílies carolíngies, i tot el que es va fer en aquest territori era gràcies a això. Varen portar l'art romànic, sobretot al Pirineu, els mateixos estúdiums, escriptòriums que hi havia en els monestirs. Tot això es va impulsar també en aquest context. Per tant, els levites varen ser bàsics i fonamentals. Sense els levites no hagués existit la història de Catalunya tal com la coneixem. Fins al punt que els levites, diríem, és aquella idiosincràsia d'aquestes terres catalanes. Allò que ens distingeix d'altres territoris que no són catalans. No només dels nostres veïns, no només, per tant, del regne de Castella, del regne de Lleó, de Navarra o d'Aquitània, que són els més pròxims a nosaltres, sinó també d'altres comtats i altres regnes que hi havia dintre del després disgregat imperi franc. Allò que ens va fer diferents i peculiars en aquella idiosincràsia era precisament aquests orígens de la Septimània. I aquesta visió que probablement ja potser el mateix Martell o Pipí el Breu va tenir sobre la Septimània. I sobretot aquesta influència jueva, el voler portar aquí el rei dels jueus, el successor de David, a voler fer d'aquest territori doncs, el regne de David a la diàspora, que després va portar doncs, el món dels levites, que eren religiosos, cristians, que pertanyien a l'estament eclesial, però a la vegada eren laics, que estaven implicats en el teixit social, en l'entramat que hi havia també jeràrquic en aquella època, on els bisbes i arquebisbes estaven al capdamunt del tot i també eren militars.
i on la figura del levita, allò que més destaquem, és que eren sacerdots, si bé no tots ells, sacerdots i jutges, amb dret a prole i a herència. Per tant, que tenien fills que també eren sacerdots com ells, i aquests tenien altres fills que també eren sacerdots com ells, i a la vegada tenien dret també a tenir un domini, un patrimoni. Patrimoni que això és el que va comportar després, quan els levites ja van començar a perdre poder, precisament quan es va extingir la dinastia carolíngia, i en època ja dels capets i tot el que va succeir, doncs precisament, i que també les reformes que hi havia al Vaticà, a Roma, per entendre'ns millor dit, sense anacronismes, bé, en aquella, precisament degut a tot això, els levites varen anar perdent poder dintre del territori català i dintre del que havia estat la cristiandat i, diríem, l'imperi carolingi. I en concret aquí a Catalunya la seva funció va anar minvant. I llavors comencen a aparèixer els litigis i els problemes entre, diríem, entre els comtes, els bisbes, que no eren levites, i aquests successors dels antics levites. I en això vèiem, al començament de tot, els litigis que van haver al castell de Falcs, que va ser el que ens va posar la pista de tot això. Precisament del senyor de Falcs, que era un senyor, doncs diríem, alguns fins i tot l'anomenen un castlà, però que no era un castlà, després ens vam trobar que era un gran personatge de l'època, que manava més fins i tot que l'abat Oliva, que era parent d'ell. Bisbe de Vic, i amb el que es va barallar, que va arribar a ser abat de Santa Cecília de Montserrat. Bé, doncs ell va, d'una manera, diríem, correcta o incorrecta, va sostreure una part de patrimoni que pertanyia teòricament a Santa Cecília de Montserrat, i ho va donar als seus fills. I un d'aquests fills era precisament el qui va fer construir aquelles cases, i una d'aquestes cases que va fer construir per un d'aquests fills, que es deia Leopardus, doncs 250 anys després, 250 anys no, sinó 150 anys després, i va arribar la meva família i va adquirir aquesta casa, i en la documentació familiar doncs apareixen pistes sobre aquest tema que particularment m'ha interessat molt, i rere la pista doncs també del senyor de Falcs, de qui hauria ser aquell personatge tan important que després d'haver fet tot això que va fer ningú li va dir res, ni la vescomtessa de Cardona, ni la comtessa de Barcelona, ni ningú li va dir res, li van permetre fer, i només una vegada va morir. Llavors el seu successor va pledejar en contra la família, en contra els seus hereus, i ni així tampoc se'n van sortir, i que a la vegada doncs, vaig veure que en la seva descendència aquests senyors varen ser molt importants a la marca del Llobregós, i que varen ser molt importants també a Cervera i també a la marca del Llobregat, i que varen ser molt importants també dintre del vescomtat de Barcelona, i també dintre molt a prop de Solsona, amb la família també en relacions amb la família dels Mir, dels Arnau Mir de Tost, i tot això. Bé, anant seguint aquestes pistes, que tot això és el que us hem explicat en els primers capítols d'aquests vídeos que hem fet, doncs hem arribat a les conclusions que hem arribat. És a dir, bàsicament, que els levites són els grans desconeguts de la història de Catalunya, i tanmateix varen ser els personatges més importants de la seva època, que estan a la base de la fundació de la nostra història, i que sense ells difícilment podem entendre i explicar la història de Catalunya. Demanem, sembla obligat, una restauració de la seva memòria, i que realment doncs bé, jo ja he parlat molt d'ells, crec que he dit moltíssimes coses, però com sol passar, segur que no les he dites totes, i amb això doncs és necessari que altres historiadors, que altres catedràtics s'afegeixin també
que, si més no, que es prenguin la molèstia de considerar, d'estudiar, d'analitzar tot això, perquè realment cal recuperar la nostra història en els seus orígens i en aquests temes que són bàsics i fonamentals per entendre el que és Catalunya avui en dia i també el que va ser en els seus orígens. Gràcies, doncs, a tots els seguidors d'aquesta sèrie Levites. Espero que realment hagi estat del vostre interès. Espero també que entre tots hàgim après una mica més i personalment jo sempre quedo a disposició de qui es vulgui contactar amb mi a través doncs, dels correus, com sigui, per parlar i qualsevol aclarir o tot el que jo pugui fer. Ja he donat molt, lògicament encara es podria parlar molt més i fer molt més, però que s'ha de deixar aquí, vull dir, arriba un moment que s'ha de posar punt final o punt i seguit, perquè potser això seguirà i esperem que així ho faci amb mi mateix o potser amb altres persones que vulguin continuar i reemprendre aquesta història que és realment molt important, que sense ella difícilment podem entendre i podem conèixer la història de Catalunya. No podem caminar amb una sola cama, dues cames, i en això no n'hi ha prou de parlar dels contes, cal parlar dels contes i dels levites, l'autèntic poder fàctic del nostre territori, del territori català i de Catalunya.